Espanya, tots a una vez. Millor jugador de la edició para el Madrid de la Silvestre Serrell, president de l'alcalde de l'Ajuntament de València, i el nostre president, Amadeu Salvo, ara l'entrega del trofeu de bronze a l'equip guanyador, el València Club de Futbol! Dani Parejo! Salvo! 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 Señores y caballeros,